Inaugurada oficialment la cinquena mostra d'entitats i associacions, les activitats programades segueixen endavant. Ara és el torn dels més petits, amb un taller de figures de fang, una desfilada d'animals i diverses activitats lúdiques. Lucià Comas, mestre artesà de Cardedeu de tota la vida, va apropar als nens de la nostra vila l'art de les figures de fang. Comas, a part de practicar l'ofici al seu taller de Bella Vista, ha sigut el mestre de molts tallers d'aprenentatge dedicats als nens. Les seves mans al torn creen figures de tot tipus de forma amb uns moviments aparentment senzills. La majoria de participants creaven per primera vegada un petit pla, gerro o recipient de fang amb aquest aparell, el torn. Però el taller no només es centrava en aquesta tècnica, sinó també en el modelatge. Fent volar la imaginació, petites roques de fang es convertien en diverses figures. Per donar un cop de mà en qüestió d'idees, es podien fer servir petits motlles, tot acompanyat dels consells d'una instructora. Mica en mica s'anava creant la petita exposició de fang de la mostra d'entitats. A més del fang i durant tot el matí, els jocs tradicionals no van faltar a la plaça. Els menuts, després de donar un tomb entre els estants i participar en altres activitats, es passaven pel racó dels jocs. El tres en ratlla, saltar la corda o dibuixar, tots uns clàssics contra l'avorriment, però que segueixen funcionant.